Benvinguts a Radiografiem, un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de Radiografiem. Benvinguts a Radiografiem. Un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent. Soc Rigo, de Castelló, la Ribera Alta. Jo sóc Salomé, de Bocairent. I nosaltres som els que estem darrere de la publicació que es va fer a les xarxes socials amb el lema Estimem la llengua del nostre poble. La nostra intenció ha estat arreplegar i recollir les mostres del poble i les mostres de com parlem. Bé, no se n'aneu. A continuació, cal comentar aquests resultats de totes aquelles persones que heu col·laborat. Moltíssimes gràcies a tots i totes. I abans que res, volíem fer una menció especial a Francesc Molina pel seu llibre El valencià que jo encara vaig conèixer, que va publicar el 2018. Pensem que és molt encertat el títol del llibre, però també és a la vegada un colp de realitat, perquè ens fa sentir una miqueta tristos en veure que és veritat que moltes d'aquestes expressions i aquestes paraules o bé ja no es diuen o bé només les diuen les persones majors. I clar, ens agradaria materialitzar això d'alguna manera, fer esforços entre tots, la nostra intenció és sumar i també, per un altre costat, també volem destacar l'aportació que va fer Josep Villarrubia Juan, que és un col·leccionista de paraules, no? Perquè va publicar un diccionari del valencià de Bocairent el 2011 en el programa de les festes de Sant Agustí. Bé, amb Francesc Molina i juntament amb Josep Villarrubia, la nostra intenció és fer aquest recopilar, no? Aquesta informació que hem rebut, també amb la que hem rebut a Facebook, a Instagram, d'on estem molt agraïts, o fins i tot a l'Ajuntament mateix amb certs companys que ens han afegit informació. Sí, a Twitter també, i al nostre correu. Nosaltres tenim un correu a l'Ajuntament que és normalització@bocairent.es, perquè si voleu comentar-nos qualsevol cosa ens podeu escriure ahir, o fins i tot ens hem creat un perfil a Instagram, a Facebook, on també ens podreu comentar allò que se vos ocórrega, el que vulgueu. Sí, perquè estimem la llengua del nostre poble continua viu, no ha acabat, d'acord? Allò podeu sempre afegir al calaixet qualsevol informació que tingueu, no? La idea és recopilar i poder fer que aquest estudi vagi sumant-se. Com hem dit, el que volem és sumar, afegir. Per tant, si algú té alguna cosa, o escolta alguna cosa, o gaudeix de la conversa dels seus iaios amb alguna cosa que els ha agradat, faciliteu-la al correu o on ens hem dit. Sí. I també, ara quan comentem els resultats de les publicacions a les xarxes socials, també veureu que Rigo, com que ell no és de Bocairent, que és de Castelló, Ribera Alta, moltes d'aquestes expressions no les coneix i també pense que estar així amb una persona que no és del poble dona molt de joc, perquè de vegades pensem que unes paraules que només es diuen així, pensem que les coneixen tots i no, perquè això molta gent també ha comentat, a mi em va passar això, que vaig anar no sé on, vaig dir aquesta paraula i ningú la coneixia i tot això. Curiosament ja correm el nom, mentre que jo vaig a Bocairent, tu vas a... Bocairent. Nosaltres la T final no la pronunciem ni en Bocairent, Ontinyent, Agullent, i és una característica de la nostra zona. Igual que les paraules que acaben amb LT, com al, no? Per exemple, nosaltres no diem pont alt, com diria Rigo, nosaltres diem pont alt. El mateix que molt, no? Jo dic molt i vosaltres dieu molt. Molt. Que realment si la dieu, no? Però que queda en sordida o realment nosaltres l'exagerem una miqueta més. Totes dues, usos correctes, d'acord? A Radiografiem, una de les coses que anem a marcar sempre serà que tot allò que diem té un sediment, té una intenció, no és que estiga mal, d'acord? Les coses totes estan bé, però sempre adequant-les al context, al registre o a la varietat que calga. Per tant, cal defensar les nostres formes de parlar i cal defensar la forma de parlar del poble i la... Clar, en el parlar del dia a dia no hi ha correcte i incorrecte. Clar, és la nostra forma de parlar i ja està. Més adequat, menys adequat, al igual que unes esportives, no? De la mateixa forma que unes esportives, perquè he dit al igual i cal rectificar això, no? De la mateixa manera, no? Bé, comencem ja amb
les aportacions, no? Vinga, entrem endavant, cosa que estem contentíssims, ho hem dit unes 24 vegades, crec que això A ja. Facebook hi ha hagut moltíssima participació. Al nostre correu ens han escrit 2 persones. La primera d'elles ha sigut Sara Calatayud Molina, que ens ha dit expressions com anar de fuera. Que jo mai l'havia escoltada, la veritat. Veus? Anar de fuera és anar a passar el dia fora, no? Anar-se'n d'excursió, per exemple. També en diu, eres més pesat que la boira. Bé, aquesta nosaltres sí la canviem, Nosaltres sí que diguem, eres més pesat que una vaca en braços. Però sí és cert que la boira, a la Ribera no hi ha tanta boira com aquí, com a aquestes zones. I tal vegada això sí és cert que sí siga més genuí el referència a la boira. Exacte, les condicions meteorològiques afecten sempre el parlar. Com que així sí que tenim boira, doncs això. Després, m'he fet una tatxa en la roba, no? I la paraula, la tatxa, és molt bocairentina, però també l'he sentit dir a Castalla i a Pego. No sé si es diu en algun lloc més, però és molt d'ací, una taca. Nosaltres diem tatxa. Nosaltres no la diem, però sí que alguna zona de València l'he pogut escoltar amb algun alumne o alguna cosa sí que l'he arribat a escoltar. D'acord. Sara també ens diu, ves a fer la ixaeta. Jo personalment no faig servir aquesta expressió, però sí que l'havia sentit. Després. Bé, a Castelló, aquesta de fer la ixaeta, suposa que nosaltres hem de fer la mà, podríem tomar malament, no? Però bé, sabeu que a les samarretes està molt de moda aquesta frase. Bé, una altra que hem escoltat, no? Dones més feina que un porc solt, així a Bocairense es diu a molts llocs també, no? Nosaltres hi diem donar més feina que un porc en un regat, no? Suposa que és la mateixa. Sí, una altra Bé, varietat. i l'última a mi em mata, no? Aquesta que vas a comentar, que ens diu Sara, a mi em mata perquè sols l'he escoltada a Bocairent. Però ficat la gatita, això... La gatita del monyo. Mai ho haver endevinat. I això és una paraula molt viva, això la diem totes les generacions i els xiquets també la fan servir. El que no sabem és realment d'on ve. Per favor, si la gent que esteu escoltant-nos sabeu per què a Bocairent diem gatita? A la diadema, que això sols ho enteneu vosaltres, si és cert. Jo no ho he sentit a cap altre És lloc. molt curiós, és molt curiós. Sí, i ens agradaria, necessitem saber-ho, per favor. Les persones majors, quan més majors millor, quan éreu xicotets ja es dia gatita? O és una cosa... Quan ha vingut exactament? Quin és el moment en què va començar a dir-se gatita? I per quin motiu, no? Sí. Continuem amb l'altre usuari que ens va escriure al correu, que és Salva Vidal Banyó, que ens diu llargavistes, que és la paraula que gastem per a referir-nos als prismàtics. I també ens diu tratge. Clar, i ell diu que li pareix ridícul que aquesta paraula no existisca oficialment en valencià. Clar, nosaltres l'hem buscat al diccionari normatiu valencià, i sí que apareix al diccionari, però en l'accepció de col·loquial. És un col·loquialisme, el podem dir sense problemes en el nostre dia a dia. Ara bé, el que comentàvem abans, en un context formal, acadèmic, en un escrit... No seria correcte. Clar. El deixarien com a que no és correcte. A veure, poder escriure el podríeu escriure, però, per exemple, si estem dins d'un examen formal C2, com molts de vosaltres podeu estar, no és recomanable que utilitzeu la paraula tratge. Recordeu que cal dir vestit. Ara, recordeu que al col·loquial i dins del diccionari, que podeu consultar-lo, sí, és una varietat popular i la podríem dir. Però, compte, anem amb cura. Però en el dia a dia la podem dir sense problemes. Sí, ahí sí. En el dia a dia, amb tota naturalitat, podem parlar com vulguem. I ara ja passem al Facebook, no? On hem patit una llau. Hem patit una llau de comentaris molt satisfactoris. La primera ja és curiosa. Pujar a la muchachanga. Salomé, això què és? No ho havia sentit mai. Mai a la vida, mai a la vida. Així ho diem moltíssim. Pujar a la muchachanga, quan un xiquet, per exemple, no? El pugem als muscles, diem pujar a la muchachanga. Jo no sabia d'on venia i no puc parar de pensar-ho. Em va contestar al comentari Francesc Molina, bé, a mi no, sinó a les persones que estaven així, i va dir que ve de muixeranga. Clar, de l'expressió, que també ho he pogut comprovar en el llibre, el valencià que jo encara vaig conèixer, el seu llibre, que està a la biblioteca, per cert, jo el vaig fulletjar, si algú té curiositat també pot vindre a la biblioteca i Pepa li el proporcionarà, i explica que l'expressió és pujar a la muixeranga, no? Que té tot el sentit del món, no? Quan pujar a l'esquena o pujar a les espatlles per formar el castellet, no? De la muixeranga. I de muixeranga, com a que s'ha de formar la paraula, i a nosaltres ens ha arribat com a muchachanga.
Bé, la llengua és evolutiva i la llengua canvia i els Exactament. fonemes i tot, això ho hem de considerar, eh? Sí. Bé, la següent és boníssima, no? Haver roba estesa, hi ha roba estesa. Això ho diem quan hi ha algú que no volen que s'entere d'alguna cosa, dius, mira, no em comentes això, que sembla que avui hi ha roba estesa. Sí. Bé, aquesta nosaltres la diem moltíssim i a mi trobo que m'encanta, no? Clar. Qui se l'ha dit a Alicia Blasco Bañó? No sé si Sí, havies sí, és dit el veritat. nom. No he Clar, dit el nom. I la de la muchachanga l'ha dit Martín Blázquez, però també s'ha repetit, també l'han dit altres persones. Sí, sembla que és Blai molt típica. Com Blai Perigüey, que també diu anar a la muchachanga, la gatita del moño, que ja l'hem comentat, o aguçar la persiana. Aguçar, amb G. Jo mai tampoc l'havia escoltada, sé que és vostra, vosaltres la dieu molt, però nosaltres diem aguçar, llevem aquesta G i no la diem. Així la diem en tota la naturalitat del món, aguça la persiana. Bé, continuem. Mila Olivares, que ens diu anar en cama crua. I ja tu la sabies, Rigo? Nosaltres no la diem d'aquesta forma, no? Suposo que anar en cama crua, quina intenció té aquesta? Quina intenció es Anar diu? les cames a l'aire, no? Per exemple, sobretot jo crec que es diu més quan fa fred i veus una persona que et sorprèn, no? Clar, que va, no sé, que va en pantalone curtet o en minifalda, dius, xe, este va en cama crua, no? Crec que jo Sí, anar a les cuixes a l'aire, no? Que Sí. també s'escolta, no? Sobretot a la zona de València, anar a Sí. les cuixes a l'aire. Sí. Després, jo també vaig comentar la de Pebraços, que Aquesta no em sorprengué, perquè sí que la diem, no? Sí. Però moixego, què és moixego? Moixego és el rat penat o rata penada, que molta gent... Moixego jo crec que es diu així només, però hi ha molts llocs que diuen mosiguello, moseguello, té moltíssima variació. Fins i tot murcièlag, no? De murciélago, murcièlag. No, Sí. ratapenada, bé, ratapenada és un símbol, no?, que ens identifica bastant. I així Francesc Molina va comentar que moixego, ve del llatí murecaecu, que significa ratolí sec, cego, que no veu. I per això és com una paraula que descriu una característica d'aquest animal, no? I que és molt fidel al que representa, amb l'aportació que ens ha dit Francesc, la veritat que sí, que te n'adones, no?, del que diu. Sí. Bé, Xavier Pasqual ens comenta filar prim, aquesta sí que la diem, a mi m'agrada moltíssim, fins i tot la recomane per quan estem a un oral, no?, per filar prim, dient, no?, de forma precisa. I bé, aquesta també bona, és vostra bona, perquè l'he escoltat així, també l'he escoltat en els llocs, però així a l'Ajuntament fins i tot. I és bonegar. Sí. Bonegar. Nosaltres diem marmolar, no sé si l'heu escoltat. L'he escoltat, sé que existeix, però així no, així diem bonegar, quan bonegues algú. I aire de processó. Sí, fa un aire de processó, ja, que corre un aire fresquet. Jo no sé si... A veure, no sé si té l'origen la processó de Sant Blai, que fa fred, que és el 3 de febrer, saps? O també així es fan diverses processons, depèn del punt on el col·loques, hi ha carrers que fa més airet o no, però és una expressió, jo sí que l'he sentida dir a la gent d'ací del poble. I la següent, més recte que un fus, i aquesta l'he relacionat amb museus d'oficis, no? Què ens pots dir d'aquesta? Sí, perquè el fus és de l'àmbit tèxtil. Típic de Bocairent, d'aquesta zona, no? Clar, hi ha moltes expressions que també estan relacionades amb la indústria tèxtil. I, clar, Xavi Pasqual i Soler ens diu que en el Museu d'Oficis i Costums podem llegir-ne unes quantes durant el recorregut, no?, d'aquestes expressions, que és una cosa que tenim pendent, Rigo, un dia d'estos anirem tu i jo i visitarem el museu. Totalment pendent perquè no hi he anat, d'acord? Així encara tinc una falta marcada, Clar, jo sí que vaig anar fa temps, però he de tornar i fixar-me en això. Bé, a banda, convidar a tots els que s'esteu escoltant, cal anar a veure aquestes coses, recordeu, sumem cultura. Bé, Pilar López ens comenta anar de còmpul, o fer còmpul, no? Diu, no conec ningú fora de Bocairent que no la conega. Jo l'he buscat en el llibre de Francesc Molina, saps? O no, on la vaig buscar? Ara no me'n recorde. Però bé, he vist que és com una colla o grup de gent que s'adjunta per a una finalitat, no? Per exemple, un sopar de còmpul és un sopar de grup en què tots aporten una quantitat de menjar o diners per a comprar, no? Per a fer el sopar. Doncs és una bona opció per a combatre la crisi, anar de sopar de còmpul o fer còmpuls. Això és, mira, ho hem de fer. Bé, Belén Ferrer, és interessant el que ens diu, no? Diu, quan dic que repixa la boira fora de Bocairent, tots pregunten com? Què has dit? Això què vol dir? Allò, mira, diu, però a mi és algo tan normal, a mi que em digues que repixa la boira m'és curiosíssim, perquè, mira, no l'havia escoltat tampoc. Sí, repixa la boira és quan plou un poc, no? Que fa, quasi algú també diu, fa Cernent. mollisna, que fa les gotetes que està plovisquejant un poc, saps? Continuem, a veure, Lourdes Llobregat Molina.
ens diu els torns de les fàbriques. El primer i el segon i el tercer torn. No ho diuen en cap altre lloc. I Belén Ferrer li contesta: jeje, tens raó. Matí, vesprada i nit, diuen. Sí, tu com nosaltres dius? diem aquest, no? Sí, és cert que tal vegada nosaltres a la zona de la Ribera no hi ha tanta fàbrica, i el que hi ha és més conservera o magatzem. Però nosaltres sí diem, vaig de matí, vaig de vesprada, o vaig de Veus, nit, Clara, o sí. vaig a tot el dia. Clar, així Rigon s'ho corrobora, no? Que allí no ho diuen. Així jo sempre he sentit el primer, el segon i el tercio, no? El tercio és de les 10 a les 6 del matí, jo sé, mon pare també feia aquests torns, però li vaig preguntar a ma mare s'ha criat a Agullent, i ella diu que allí també ho ha sentit, en Agullent. Pot ser, no? Pot Igual ser, sí, per va. la indústria tèxtil, no? Clar. Per la zona en la que es fa. Bé, i si els comentaris que ven ara, no? Txelo, Ferrer, Josep Vicent Ferrer, David Silvestre, no? Aquests són boníssims, no? El que heu comentat. I és el de Bocairent, bona terra i millor gent. Clar, així ha hagut una picabaralla, no? Diu, Txelo diu, que queda bé. Diu, però el refrany que es diu en molts pobles és el nom dels quals acaba en ent, no? Diu, és bona terra i mala gent. Sí, això li ho diu Josep Vicent Ferrer Domínguez a Txelo. Així hem estat esmentant, no? I diu que s'han escoltat les dues coses. Bé, això també un poc per la picabaralla, no? Per exemple, nosaltres vivim al costat de Carcaixent, i de Carcaixent, on la gent de Carcaixent diu Carcaixent i dolces, també hem escoltat el Carcaixent, bon poble i mala gent, Clar. depenent de la relació Clar, que tens. Sí, tots els pobles que acaben en ent tenen este joc de paraules. Clar, si són bona gent o mala gent ja no ho sabem, depenent de la relació que tenim, sí, no? I Dolors d'Ontinyent, clar, li diu a Txelo que sí, que també ho diuen en Ontinyent, clar, perquè acaba en ent. I ens sumem. Però al remat tots som germans, no? Tots estem a la mateixa terreta. Bé, Marta Crespo Sans, què ens diu? Això és vostre. Anar al Maset. Sí, així ho diem molt. Tu saps què és el Maset? Clar, jo per a mi el Maset l'associava a la casa d'estiuets No. o a la casa al camp, però m'he vist que no, que és anar a la comparsa o als casals. Clar, al local de la comparsa de festes, el Maset. Nosaltres no, no tenim anar al casal o a la càvila, en tot cas. I fer la ratlla? Ah, fer la ratlla, això no ho saps? A veure, a Castelló es feia quan hi havia persones que estaven molt de temps festejant, no? Feien la ratlla. Però no sé si és el mateix. Jo crec que no és el mateix. Veus? A veure, així fer la ratlla és que, clar, tu has de pagar com la quota de la comparsa, no? I fer la ratlla és que tu vas, per exemple, tots els mesos dediques una quantitat per pagar això. I abans sí que anava una persona a ta casa i era, vinc a fer la ratlla. I I tu et li cobrava. donaves els diners. Clar, pagaves a ratlla, això era pagar a ratlla d'alguna Clar, forma, suposo no? que avui dia Confiat. estarà ja tot en el banc, no? Però abans, jo me recordo de xicoteta, tocaven al timbre i venien a fer la ratlla. A cobrar. Bé, Sí. a Castelló fer la ratlla, no sé, bé, això ja s'ha perdut en molts llocs, no? Però quan una parella portava un any, els seus amics, la colla, pintava una ratlla blanca amb calç des de la casa del nuvi fins a la casa de la nòvia. I al final feien com un cor, no?, i escrivien el nom. I era curiosíssim, perquè allò es feien calç, feien una marranada de carrer, que era de la tos, o són molt vells o no sé què està ocorreguent, Bé, i això que Carmen Banyó comenta, això tenim un merder amb això. Carmen Banyó comenta, batidor, la majoria diuen peine. Això m'ocorrega a mi. El batidor. Jo vaig demanar un batidor i em donaven una Multimix, una batidora. Què fem ahir? Jo també sóc com Carmen. Jo dic batidor, però clar, bé, parlant abans, potser jo hem dit el tema de la pinta. La pinta, però no és igual. La pinta és la que té les pues, no? I el batidor, molta gent li diu peine o li diuen cepillo. Clar que això és un castellanisme, no? El cepillo del monyo. Jo reconec que també ho he dit, el cepillo. I no hauria, no hauré de dir-ho. D'ara en avant intentaré dir sempre batidor. I dir raspall també ens porta confusió perquè el raspall de les dents, De les no? dents, clar, és millor dir batidor. El cepillo i el raspall serien juntament, però aquesta del batidor us convida que també la comenteu perquè nosaltres també la diem moltíssim. Molt bé. A veure, Victòria Hernández Macià ens diu, no el faces el ploricó, somicar o ploricar, o també vés-te'n a pastar fang. Bé, aquestes són bastant... S'esmenten bastant, ploricar, ploriquejar, alguna d'aquestes sí que he pogut escoltar més pel carrer. Clar. Carme Valls Subirats ens diu que molt bona iniciativa, no? Li pareix això molt bona iniciativa, no? De recuperar, de fer un xicotet homenatge, no? al nostre parlar. Escorcollar pel carrer les paraules que diem, no? En fixar-nos que com ho diem. I Joaquín Cabanes, piscina, aquesta és boníssima per a referir-se a la piscina, Sí, sí. A mi m'ha recordat a la meva iaia i a la meva besàvia que sí que diem piscina, sí que em recorda. Sí. Després, Maria José Beneito Colomer ens torna a dir bonegar,
diu que la primera vegada que ho va sentir a Llíria van flipar. I a mi està m'ha fer gràcia perquè a mi em va passar també amb la meva amiga de la Pobla de Vallbona, que està al costat de Llíria, també li vaig dir Bonegar i és que no ho havia sentit mai, és que no m'entenia. I amb la meva amiga de la Pobla de Vallbona també em va passar embagussar la persiana. Nosaltres dos vivíem juntes. Se'n vam anar a estudiar un any a Itàlia i compartíem habitació, tot. Jo li deia, agussa la persiana. Clar, quan es despertàvem de matí. I ella, clar, no m'havia sentit. Igual que també si sopàvem, fèiem una ensalaeta, tot, jo li deia, tira-li panís. I ella, què? Com que panís? Ella es pensava que el panís li sonava com a menjar de gallina. Ella diu daxa, saps? I era molt graciós. I parlant d'ensalades també, és molt de la nostra zona dir l'ensalà. L'ensalà per a nosaltres és la lletuga o encisam. La verda, allò verd. Tu què dius? No, nosaltres també diem ensalà o amanida, no? Però l'amanida ja és quan li posem tomàtica i certes coses, però l'ensalà bàsica també per a tot, solem dir ensalà. Sí. I l'Ali Cortés Pascual li va contestar a Maria José Beneito que a Cocentaina també utilitza molt el Bonegar i quan he de treballar per llocs de fora de la Vall d'Albaida i el Comtat també es queden flipats. Bé, a Castelló també tenim una d'aquestes, no? Tenim el Siopara, que crec que ningú la dieu, el Siopara, que fins i tot és un festival, no? I és quan algú fa alguna cosa, diu Siopara, referent a mare meua, doncs a mi també em passa curiosament que quan la dic ningú sap el que estic dient. I és graciosíssima aquella. Bé, Victoria Hernández diu aire de morisca. I a escaldapanissos, escarpidor o llata. Victoria, això d'escaldapanissos a mi m'ha encantat. No sé què és, però necessito que ens ho expliques, que ens ho detalles, que ens ho detalles. Sí. I escarpidor, tu saps què és? No, jo no he escoltat escarpidor. L'he buscat, està en el diccionari normatiu valencià, que és una paraula correctíssima. És una pinta de pues llargues i clares que serveix per a desembolicar els cabells, o també està l'excepció relacionada amb el tèxtil, que és una ferramenta per a escarpir el cànem o la llana. Clar, i també l'última paraula, que és llata, també té a veure amb el tèxtil. Veus que tenim moltes paraules a Bocairent relacionades amb la indústria tèxtil. Clar, al final format. La llata és una trena o corda plana de cànem, jute o espart, per a fer... Igual és a de la sabata, no? O per a fer també teixits a les cadires, no? Podria ser. Sí. Bé, l'Ali Cortés continua dient-nos amb bajoques farcides. Diria, el carrer més graciós per a mi és el carrer del pont de mitja calça. Sí. Aquest a mi m'ha fet moltíssima gràcia, tant bajoques farcides com el de mitja calça. Clar, el bajoques farcides és el pimentó roig. Això se'ls ho diu així, El coi també. També l'Alcoià. I crec que a Biar... No sé, és la zona, és esta zona. Clar, nosaltres sabem que és el pimentó, o primentó, que diuen alguns, roig, però quan està associat al menjar típic és la bajoca farcida. I quant al carrer del pont de la mitja calça, hem llegit el llibre de Francesc Molina, que posa que pot vindre de l'expressió carrer de mitja galta, que és un carrer amb una sola fila de cases, no? Que té cases només a un costat. I així a Bocairent hem substituït galta per calça. A banda, mira, això del carrer de mitja galta és curiosíssim perquè veí de la meva localitat, la Pobla Llarga, té un carrer que es diu carrer de mitja galta. No he comprovat si sols hi ha una zona, però sí que es diu així. Suposa que, si no ara, els seus orígens serien d'una part només. Sí. Txelo Ferrer Domènech, o Domènech, perquè, clar, alguns diuen Domènech, altres Domènech. No ho sabem, però realment caldria fer aquesta K, realment. És la grafia antiga, la C i la K, és una grafia valenciana antiga, que és llis com una K. Però, clar, alguns ho han adaptat al castellà i és llis Domènech, no? Ens diu EO, clar, perdoneu-me si no faig l'entonació com toca, i Pepa Ferrequilis li contesta, no ni na. El no ni na, que això ho ha posat de moda la Pazpadilla, té una marca que es diu no ni na, imagineu-seu. Però això ha sigut posterior. El no ni na jo crec que té més anys que Pazpadilla. És el cedirem. Clar. Després, Duvi, que és el nom que té aquesta persona, clar, no sé com li diuen, però a Facebook es fa anomenar Duvi, que ens diu arregussar la cuina. Exacte, que ja ho ha... Arregussar no l'havien comentat encara, no? No l'havien comentat, havien dit agussar la persiana, però no arregussar la cuina. Nosaltres sí que hem escoltat per la zona de la Ribera arremassar. La paraula arremassar la cuina, no? El fet d'ordenar-la, deixar-la enllestida. Sí. Clar.
Antoni Santonjo ens diu la quera del pebràs. La quera del pebràs ho he preguntat perquè no estàvem segurs de què era, i és com l'ànsia, no? L'espera, quan estàs esperant una cosa molt... Quan ve la temporada? No sé si només... Jo crec que potser s'ha estès a tots els àmbits, no sols al pebràs. Podria ser. Bé, Blagina es comenta, no? Alamón. Sí. Alamón, tot junt. Què és Alamón? Alamón és com dir molt, amb molta quantitat. És com si fos un adverbi de quantitat, no? Alamón. Per a dir moltíssim, realment. Clar, sí. Bé, Damián Albero comenta de nou: m'he fet un xisnet. Què és fer-se un xisnet? Això no ho saps? No ho sé això què vol dir. Clar, jo crec, també m'han comentat, això m'ho va comentar Carles Najas, saps? Que ell, creu que és fer-se un trau en el cap, que a ell sí que l'ho diuen. Fer-se lo que és un xitxón, una tossorrà, com diem, una tossorrà. Que també la diem així vosaltres, tossorrà perquè és una nosaltres... paraula típica nostra, però el xisnet crec que es refereix només al cap. Si el fas un trau en el cap. En aquesta zona seria. Sí. Bé, Joaquín Cabanes comenta, i aquesta és molt lògica i fa moltíssima gràcia, no? La de a moto, a xàtiva, a ràdio, es ve de posar aquesta A davant, no? Clar. Bé, perquè moltes vegades ens costa, no? O com que és un complement circumstancial de lloc, tendim a posar aquesta Clar. preposició. O, per exemple, clar, molta gent major diu el a moto, perquè clar, com que moto acaba en O, pareix que sigui una paraula masculina, però en realitat és femenina perquè és motocicleta. Clar, la motocicleta. La motocicleta, però com abreviem i diem moto, diuen la moto. No? Aquestes són molt típiques, I a xàtiva, clar, me'n vaig a xàtiva o a xàtiva. Sí. I un aer, que diu Santiago Beneito. Santiago Beneito Silvestre. Un aer. Jo la veritat no ho sé. No sé si és així la paraula o potser voldria escriure una i li ha faltat alguna lletra. Per Sí, favor, aquesta, que es la recomente. Si ens ho pot explicar Robert Domènech Vidal. Cardahora, home, no podia faltar. Això és com el vostre gentilici. És el nostre gentilici. Clar, és que no ho saben, diuen bocairentins i bocairentines, però així i a la contornar ens coneixen com a cardahors i cardahores. I Francesc Molina, no? Un dels nostres protagonistes, aquí hem d'agradir-li moltíssim, ens diu fer el ruc, armar soroll, no pegar-ne una en l'enclusa, que aquesta a mi m'ha cridat molt l'atenció, no? Vés-te'n a ombrar la tonyina, etc. Diu, i en el meu llibre trobareu un bon grapat. Ja us diem que trobareu un bon grapat i gaudireu d'allò que es parla i de la parla popular, sobretot. Però a mi fer el ruc, no? Fer Sí, és tindre una conducta reprovable. Sí. I aquesta de l'enclusa m'ha cridat l'atenció moltíssim. Tu saps què vol dir? Perquè nosaltres no diem la paraula inclusa. Què vol dir en aquest sentit? No estic segura, ho hauria de buscar. Aquell llibre, el tenim a propet. Sí, després el buscarem. I bramar la tonyina també, no? Vés-te'n a bramar la tonyina, bé, per a dir a una persona que se'n vagi ben lluny i d'una forma bastant educada, diria jo. Sí. Bé, SMJ diu, i finalment Magda Belda, anem acabant, diu filat, on tots diuen mosquitera. Bé, nosaltres, Pepa, a la biblioteca, també ens digui això. Clar, el filat, no? Perquè no t'entren els bitxos dins de casa, no? La paraula mosquitera, el filat, així diem filat. Bé, perquè és una cosa filosa, no? Podria ser. MJ, sí, que es veu que abans no havia acabat el seu comentari, he posat uns sigles d'exclamació. Tocar mareta. Bé, aquesta és molt comuna i també jo he escoltat dir, sobretot a la zona de la Vall de Càrcer, diuen no m'agrada anar-me'n de casa perquè vull veure el campanar, no? Hi ha gent que diu no se'n va de casa perquè vol tocar mareta o altre diu perquè no vol perdre de vista el campanar. Ah, mira, jo això no la sabia. Com a quedar-te sempre al caliu de casa i de la llar, no? Clar. Inés Molina Banyó, dir facedura a una mandonguilla del Puchero. Bueno, ahir ja m'heu deixat bocabadat, Pues, per a mi és supernormal, perquè ma abuela, no, la meva iaia, la dia, i jo la tenia molt normalitzada, la facedura. Bé, la meva iaia ho deia malament també, no? Però deia pindongues, la paraula pindonga, em feia molta gràcia. Sí. Inés Molina, diu, aprofite per si algú ho sap. Com es diu la blaugrana que eix, per exemple, al dit quan t'has fet una enganxada? Diu, es pot dir sang traït, però a bocairent hi ha una altra paraula, pedreta descoberta. Quina serà? Bé, al meu poble no tenim blaura de fer-se un blau. Sí, se l'ha comentat Celi, que és el nom que té a Facebook. I, clar, Inés li torna a contestar i diu blaura és un morat, però un cop... No, un morat per un cop, clar, que t'has pegat una trompa, no? Diu, però quan el fas un pessic, queda sang
coagulació baix la pell o sota l'ungla. D'acord? Després, Inés Molina Banyó també ens diu fer-se una revencilla, que eixa també és... Clar, t'has fet una torcedura, no? T'has fet... Sí, aquest és bastant comú. Com en castellà, comú. un esguince. No? I Rosario Puerto també ens diu anar de fuera, no? Que l'hem dit també, que l'ha dit a Sara Calatayud, Sara Sí, hem iniciat amb ella. Exacte. I ara comentarem els resultats de Twitter. Bé, continuem amb Twitter. Bambú, que és un pseudònim amb el qual parla, ens comenta que en l'edat està el misteri. Bé, és una de les frases que podem escoltar a bocairent. Escoltarem també l'altre dia que la culpa és del DNI, no? El DNI és un marcador d'edat, doncs seria una mica similar. I de nou torna a esmentar la paraula famosa, no?, de bonegar, que és renegar, marmolar, etc que escoltaríem. Bé, què més tens, Salomé? Bé, jo també volia afegir la paraula cabolos, perquè a Bocairent jo crec que és l'únic lloc on cabolos és exclusiva per a altres llocs diuen els cabuts, els cabets, no com en Ontinyent que estan els gegants i cabuts, o cabets, ara... Bé, i així diem cabolos. No? Tu coneixies, Rigo? Sí, cabolo jo l'he escoltat també per als gegants i els cabuts o els cabolos, però molt menys, i el tema de cabolo com a sentit pejoratiu. No sé, té un cabolo molt gran, no?, per a dir que té el cap gran, però no per a que és una persona amb molta sabidoria. Quan diuen sabidoria diuen que té molt de cap, no?, per a tindre molt de seny. En este cas sí, però el cabolo referint-se a la figura... Clar, sí, la nostra figura de les festes de Sant Agustí, que participa també en moltes altres ocasions. Després, més paraules que ens han dit a peu de carrer és, per exemple, pixargilagues. Que aquesta jo no l'havia sentida. Jo no la faig servir, però hi ha gent que sí que la diu, que és com estar enfadat amb el món, no? O alçar-se amb el peu esquerre, no? Este és un pixargilagues, que avui estàs, que no és el teu dia, no? Després, la passaeta, que ens la va dir la companya Remetormo, no? Quan vas, per exemple, a casa d'alguna persona major i li fas la passaeta, no? L'ajudes, li fas la cuina, no? Li passes el drap, passes el motxo, no? Li ordenes un poc la casa. Després, esta me la va dir ma mare, la barcella. La barcella és una unitat de mesura, no? És d'un cabàs de gra, per exemple, una barcella, 2 barcelles. Ma mare diu que quan va vindre a Bocairent va sentir l'expressió se'ns ha fet tard que estem fent una barcella, algo així va dir. I ma mare diu que estaran fent... No, perquè ma mare tenia en ment la barcella com a... de cabàs, clar, com a unitat de mesura. I resulta que barcella, no? Fer una barcella és una expressió que vol dir que t'has entretingut parlant, no? Que estàs fent la xerraeta i se t'ha fet tard xerrant, cotillejant, comentant coses... Xafarrejant una miqueta... Exacte. Nosaltres i també a altres llocs s'escolta la paraula barret, fer un barret. Fer un barret és com fer una estona de xerradeta al carrer. Doncs això li va passar. I bé, som conscients que hi ha moltíssimes més paraules, expressions, però clar, nosaltres n'hem dit algunes, que és una llàstima que, a veure, algunes encara estan vives, no? Com la gatita del monyo, bonegar, totes aquestes que hem dit, altres que ja només les diu la gent major, o no tan major. Per exemple, mon pare diu fer un bequisonet, que és fer una becadeta, no? Dormir després de dinar. Què passa? Ja la nostra generació o més joves que nosaltres diuen la siesta directament, no? Fer la siesta. Ni becaina, no diuen ni becaina, la siesta. Clar, així Bocairent jo he sentit molt això, el bequisonet. I clar, si algú està preguntant-nos de quina generació som nosaltres. Clar, jo soc del 91. Jo soc del 89. Clar, hi ha un marge, no?, temporal diferent, però també veiem que depenent del context on et cries, clar, on estàs, si estàs més a més iaios, tal vegada, això exacte, també... perquè la gent es fa una idea de nosaltres. Clar, n'hi ha moltes que no les havíem sentit perquè, clar, ja no som tan majors, però tampoc som tan joves, no? Per tant, és important recollir-ho, recollir el que... Jo recordo moltes de les meves besàvies, m'he criat amb elles i les recorde, però recollir en programes, no, com l'acció que portem endavant és interessant poder-ho fer. Exacte, jo crec que és una
una herència per als nostres fills també. A mi m'haguera agradat, no? Si jo fora la meva filla, no? que li arribara tot això, que De no es segur que perda. quan siguem grans direm paraules d'aquestes que ningú sabrà. Clar, no, està clar que el parlar canvia, no?, d'una generació a altra, però, clar, avui en dia, que estem més globalitzats, que tenim molt d'input, no?, dels mitjans de comunicació en castellà, etc etc, està clar que ens afecta. És important guardar la parla popular, saber que és popular, però guardar-la i valorar-la. Exacte. Bé, al proper programa tractarem d'on venen les paraules, temes de d'on venen les paraules i per què es modifiquen o no es modifiquen una miqueta, perquè l'origen seu és important, no? Sí, exactament. I no deixeu de seguir-nos, perquè més avant també volem fer un podcast dedicat a la poesia, no? Perquè nosaltres volem fer un podcast de llengua i literatura. I sí que és veritat que ara estem tractant més l'aspecte lingüístic, però també volem parlar de poesia, fins i tot llegir poesia, que siga també molt participatiu, comentar llibres, fer recomanacions lectores, etc etc. Bé, ens acomiadem així, no? Vos recordem que ens podeu seguir a Instagram, a Facebook, amb el nom de Radiografiem. Allí també penjarem informació, coses interessants. Contingut i, sobretot, contacteu amb nosaltres i no abandoneu cap forma de parlar. Molt bé. Adeu. Adeu. Benvinguts a Radiografiem. Un podcast de llengua i literatura fet a Bocairent, de la mà de Rigo i Salomé. Ens pots escoltar a Ràdio Bocairent i, com no, a les xarxes socials amb el nom de Radiografiem.